a la Catalunya del segle XVII. La nostra terra travessa moments de foscor i tenebres. El rei de Castella ha declarat la guerra a França i el nostre país s'ha convertit en un lloc de pas de tropes vingudes d'altres contrades. Els terços de Flandes han portat inquietud i angoixes a la nostra terra. El poble es lamenta del seu present i es fa preguntes sobre el futur. Escoltem la seva veu. Amics i companys, lluny quedaren els temps de les grans gestes, aquells temps de Jofre, de la seva espasa i del seu crit de guerra. Vinguts de terres llunyanes, uns estranys ens han subjugat. Els soldats assetgen masos, pobles i ciutats. En la diada de Corpus, els carrers i places de Barcelona s'han tenyit de sang i els segadors ja no fan caure espigues d'or. Ara convé segar cadenes. Els anys passen, però aquest malson mai no acaba. Els nostres fills han nascut i crescut sempre en peu de guerra. Pau Claris, el nostre bon cap, demana calma i serenitat. Però la pau mai no torna a les nostres contrades. A les nits, en la foscor, els crits ofegats continuen i les armes van segant vida rere vida.
La pau porta el nom de belles muntanyes. Alcem les nostres veus a l'Altíssim en senyal de gratitud. No sabem quin futur espera a la nostra estimada terra, però sí sabem que esmolarem les eines tants cops com sigui necessari per defensar la seva llibertat i grandesa. L'exemple dels segadors serà la nostra ensenya i el seu cant esdevindrà l'himne que germani tots els catalans. Thank you.